September we met. Hola, nens i nenes del Parvulari, què tal? Com esteu? Mira, aquesta tarda, com que estava plovent d'aquesta manera, tampoc podíem fer res. Dic, mira, saps què? Prepararé un conte i els hi explicaré. I així passarem un rato, vosaltres i jo. A veure si adivineu quin conte us explicaré. Sí, ja el sabeu! La caputxeta, la caputxeta i el llop. I que va, doncs. Mireu, hi havia una vegada una caputxeta, una nena molt bonica, molt obedienta, que estimava molt a la seva mare i a la seva àvia. Vivien al bosc. I un dia, mentre la caputxeta estava jugant, li diu la seva mare: Caputxeta, que em podries anar a portar aquest cistellet de menjar amb l'àvia, que està malaltona? I la caputxeta li diu: I tant, mare, i tant que hi puc anar, i estaré molt contenta de poder-ho fer. La caputxeta es posa les sabates, els esclops pel dia que plou i se'n va cap al bosc. Se'n va amb el seu cistellet i va cantant: Les nenes maques, collint floretes per fer un ram ben bonic per la seva àvia. Aleshores, mentre estava collint les floretes, que no sabeu qui va sortir del darrere d'un arbre? Mireu qui va sortir. El llop, que és una mica trapella, I li diu a la caputxeta: Ai, caputxeta, on vas tan bonica i amb aquest cistellet? La caputxeta li diu: Doncs vaig a veure la meva àvia, que està malaltona. Oh, vols que anem fent un joc? Un joc? Li pregunta la caputxeta. Quin joc, llop? Doncs mira, podríem fer una carrera a veure qui arriba primer a casa de l'àvia. Què et sembla? Ah, bueno, sí, pot ser divertit. Doncs fes després, llop. Vale. El llop, que marxa corrents, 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 perquè li va dir una mentida a la caputxeta. Us sabeu que li va dir una mentida? Li va dir que arribaria a veure qui arribava primer. I què va fer el llop? Va passar pel camí més curt i, és clar, va arribar abans a casa de l'àvia. Amb aquestes, que el llop arriba i truca a la porta. La iaia: Qui hi ha? El llop: Sóc la teva neta, que et vinc a portar un cistellet de menjar que m'ha fet la meva mare. Ah, molt bé, reina, entra, entra. Però l'àvia, que era molt espavilada, diu: Em sembla que aquesta veu no és de la meva neta. A veure si és d'aquell llop que a vegades s'amaga per aquí darrere els arbres. Per si un cas, me'n vaig corrents cap a dintre de l'armari. I l'àvia, corrent, corrent, es va amagar dintre de l'armari. Amb aquestes, que entra el llop. Àvia! Ah, si no hi és, àvia! On és? No hi és dintre el llit? Ai! Ai, que deu haver marxat! Que es deu haver amagat! Bueno, saps què? Com que està a punt d'arribar la caputxeta, em posaré dintre el llit i em taparé una mica la cara perquè no em conegui. Amb aquestes, mentre el llop estava dintre el llit amagat, arriba la caputxeta. Hola, àvia! Hola! Que m'obres, àvia? Ai, no! No em pot obrir perquè està al llit malaltona. I, ai, em sembla que sento un soroll. A veure, què em diu? Quina veu més rara ho sento?
Sí, filleta, sí! Entra, entra, que estic molt encostipada i enregullada! La caputxeta. Ui, que raro això. Quina veu més estranya que té la meva àvia. Vaig cap allà al llit a veure què passa. Hola, filleta! Hola, reina! Com estàs? Que m'has vingut a portar una mica de menjar! Àvia, és molt estrany això. Escolta'm, què són aquests ulls tan grans que tens? Ai, filleta, són per veure't millor! Ai, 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 àvia, i aquestes orelles tan grans? Ai, filleta, són per sentir-te millor! Ai, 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 àvia, àvia, i aquest morro, i aquesta boca, i aquestes dents tan grans que et veig! Ai, caputxeta, són per menjar-te millor! Amb aquestes que arriba llenyataire! Sabeu qui és el llenyataire? Doncs aquell senyor que viu al bosc i que vigila els llops tremendos i una mica dolents. I entra a casa de l'àvia i diu, què passa aquí? El llop, quan el sent i el veu que portava un bastó molt gran, diu, ah, ja me'n vaig que rebaré, ja veig que rebaré. El llenyataire, marxa, llop tremendo, et fumaré un cop de bastó al culet. Marxa, marxa, no tornis més, no hi tornis més. Amb aquestes, que el llop va marxar amb la cua entre cames i que el llenyataire li havia fumut un pet al cul amb aquell bastó que portava. Aleshores, la caputxeta, el llenyataire i la iaia, que va sortir de l'armari, es van fer una abraçada i tots plegats van dir, vet aquí un gos i vet aquí un gat, que aquest conte s'ha acabat. Us ha agradat? Escolteu, un altre dia en farem un altre, vale? Desitjo que estigueu superbé i com vaig dir la setmana passada amb el conte de la rateta, molts petons i moltes abraçades per vosaltres i per les vostres famílies. A reveure! Petonets!